La iniciativa ve de que ja fa uns anys, doncs mira, com 5 anys, de que ens va animar a treballar el tema de recuperar la memòria històrica, però des de la mirada de les dones, perquè enteníem que quan s'explica la memòria, que costa molt d'explicar la memòria d'aquell espai de la vida d'aquest país, que sembla que encara ens fa por que expliquem, les dones encara eren les més oblidades. I va ser en l'aniversari del 75è aniversari del dret a vot de les dones durant la República que ens va animar, vam demanar que allà davant de la seu del districte de Sant Martí es posés una placa, i tot aquest treball vam anar tirant del fil fins que en un moment donat topem amb un projecte el qual ens parlava de la repressió que van patir les dones empresonades a la presó de les Corts, i de que aquí, en aquest indret, en el parapet que tenim aquí darrere i que aquest senyal del memorial ho explica molt bé, hi van haver 1.717 afusellats, 11 dels quals eren dones. I aquests afusellaments de les dones es van produir entre el 39 i el 40 amb molta rapidesa. Això ens va motivar a dir, doncs, bueno, anem posant una altra placa, dir bé, doncs fem cooperació entre barris, perquè al final les fronteres o les delimitacions són administratives, però els projectes, les persones, les situacions, vull dir, superen. I vam començar a treballar plegades i llavors, bueno, vam demanar a l'Ajuntament de Sant Adrià si veurien bé de posar aquesta placa, i la veritat, ho he de dir, perquè igual que quan les coses no funcionen i l'administració no funciona, ho dic, doncs he de dir que vam trobar una facilitat, una rapidesa, i vull dir, potser hem passat el temps, els 3, 4, 5 mesos, de com ho volem, on ho farem, com ho farem i què hi posarem. I en aquest mateix espai jo tenia una escola bressol i tinc el record de tot el que van lluitar aquelles dones que encara tenien el sentiment de dones que havien sentit al vespre quan portaven els camions per afusellar amb els del Camp de la Volta, bueno, amb els que van afusellar el Camp de la Volta. Estic emocionada perquè quan he sentit a la coral m'ha fet pensar que per última vegada devíem veure aquest cel tan blau i amb el bonic que hi ha les coses per viure, i que pel sol fet de defensar unes idees els hi entra la vida. Però no vull posar-me treixa, que jo penso que és un moment que és maco. Jo penso que això és un exemple del que no tindria de tornar a passar mai, que les persones han de dialogar i han d'entendre's per poder arribar que el món estigui amb més pau. Punt, no? Entre Sant Adrià, tot i que estem a Sant Adrià i Sant Martí i Barcelona, com deia la Marta, jo crec que actes com aquest sobrepassen qualsevol frontera. Jo m'han passat el dossier, no?, de les 11 dones afusellades aquí. La veritat que val la pena llegir i conèixer la vida i els orígens de cada una d'elles, perquè si realment les guerres són injustes, i aquesta ho va ser i molt, les víctimes d'aquesta guerra, i en concret amb aquestes senyores, es fa especialment cru el seu testimoni en forma de És un acte important perquè ajuda a fixar la memòria històrica, que aquí, doncs, es van afusellar 1.717 persones, entre elles, doncs, 11 dones. I avui posem una placa amb el nom de les 11 dones. I jo crec que sempre és important fixar la memòria, perquè moltes vegades en una guerra la primera víctima és la memòria, i després els guanyadors intenten allò tergiversar-la, canviar-la, i és important allò, dir que aquí va haver un aixecament militar que va ser il·legal, que va provocar una guerra de 3 anys, i que després, inclús un cop acabada, fins l'any 52, aquí el règim franquista afusellava persones, moltes vegades amb unes sentències que, si les llegeixes, són allò totalment ridícules, i és recuperar la memòria històrica.